Bueno, en principi, com els meus companys de taula, estem contents d'estar en un acte sindical i fa molt temps que estem en aquestes aventures i ojalà que vivi bé, no? Bé, jo el que comentaré és més, tornant a l'anàlisi més econòmic de la reforma, fa un mes, mentrestant, que és un polígon, normalment vaig publicar un pamflet que era dos mentides sobre la reforma laboral i el que intentaré transmetre, i n'hi afegiré una tercera. La primera, o sigui, la reforma laboral, jo crec que és una reforma laboral que es venia gestant de fa molt temps. Fa molt temps que les elites econòmiques del país estan per una reforma laboral al salvatge. Inclús, jo insisteixo, si seguiu El País, que és el diari que més o menys segueix la gent il·lustrada, trobareu que, sí, abans teníem El Públic, però ja ens l'han matat, diguem-ne. Fedea, per exemple, que és una... Els tios que inclús et diuen que eren del PSOE, de vegades, i molt curiosos, doncs porten... Jo crec que El País ha publicat en aquests dos últims anys com, no sé, 50, quasi dos articles, un o dos articles setmanals exigint la reforma, no exactament aquesta, no sempre, els profes sempre volem que tot sigui exacte com diem, però bueno, el balanç que han fet de l'última reforma estan bastant contents de com ha sortit. No és la seva, però bueno, ja està bé. I per tant jo crec que això era una estratègia perquè aquesta gent estan finançats pel gran capital espanyol i per tant jo crec que aquest o sigui, no és una cosa improvisada en el sentit, és una improvisada en el sentit de solucions, però és una cosa que forma part del programa màxim de la dreta espanyola i per tant han tingut l'oportunitat d'aplicar-lo. No? Llavors, quines són aquestes mentides? La primera és que bàsicament s'han donat dos quartades per dir tenim que fer una reforma laboral. No? Tenim molt atur i tenim moltes desigualtats al mercat laboral. No? Fins i tot que la primera quartada, la de tenir molt atur i per tant fer una reforma laboral per reduir l'atur, parteix d'un supost que és fals sobre l'atur. Parteix que l'atur és un problema que genera només en el mercat laboral. Ja ho ha comentat l'Agustí i no hi insistiré, l'atur normalment és un problema que apareix en el mercat laboral però que és el reflexe del conjunt del funcionament d'una economia. No? Igual que la febre, per posar una cosa que s'entengui, la febre apareix en moltes malalties però no és en si mateixa la causa de cap malaltia. Doncs, quan alguns economistes, una part d'economistes, concentra els temes de l'atur en el mercat laboral, està ignorant tot el paquet de coses importants, és com un metge que només es dediqués a practicar baixades de febre, perdent-se de vista l'anàlisi dels problemes patològics que expliquen la situació. No? Llavors, quines mesures practica la reforma per resoldre aquest problema d'atur? Doncs crec que la primera que practica és abaratar i facilitar l'acomiadament. A Espanya, els estudis comparatius que tenim, ja sabíem que Espanya, amb un supost que era l'acomiadament improcedent, l'acomiadament era més car, però en tots els supostos l'acomiadament era més fàcil. No? I ara el fan molt més fàcil encara i molt més barat. No? Per tant, estem en el país on serà més fàcil, ja quasi ho era, el país on serà més fàcil acomiadar. Bé, acomiadar crea ocupació. El supost és que els empresaris, quan creen un lloc de treball, estan pensant en acomiadar-te. Home, els empresaris, quan creen llocs de treball, són optimistes com tothom, si no, no els creen. I per tant, el més important no és que t'acomiadaré. No és que el meu negoci anirà a fracassar, és que potser després, si fracassa, t'hauré d'acomiadar. No? Però fixeu-vos que, a més, en un context d'enormes dificultats de moltes empreses, si tu li poses molt fàcil l'acomiadament, quan aquesta empresa tingui que prendre decisions, com jo com crec que fem tothom, sempre busquem la més fàcil. Si la més fàcil és acomiadar, la primera que farà és acomiadar. I per tant, els estem facilitant que per comptes de preservar l'ocupació, el que augmenti és l'atur. No? La segona gran mesura que en quant a promoció de l'atur de l'ocupació planteja la reforma és aquesta massiva finançament dels nous contractes. Bé, i això també hi ha molta literatura, que la OIT, que és una organització que és en teoria neutra, però que porta molts anys estudiant i publicant a la revista de l'OIT, jo tots els articles que he anat recollint i els que utilitzo a classe, diuen subvencionar l'ocupació és tirar els diners. És el que amb l'argot econòmic és pes mort. Per què? Perquè ningú contracta gent perquè estigui subvencionat. De la mateixa forma que ningú es canvia el cotxe perquè tingui subvenció. Ara, si tu saps que hi ha subvencions si crees ocupació, quan tu et decideixes a crear ocupació, mires el teu assessor jurídic
a veure si està subvencionat i treus peles, no? I per tant això és tirar els diners completament, és regalar diners, és donar diners a la patronal d'una forma inútil, no? Bueno, clar, hi ha una forma que donant diners crearíem ocupació, és que si tu dones una subvenció que és superior al cost del salari que t'estàs pagant, crearàs un contracte, jo mateix us contractaré tots, us pagaré el sou i cobraré, però és el més idiota que hi ha, no? Més va que l'Estat us doni directament el sou i s'estalvien la meva comissió, no? Fins i tot que aquest, a més, jo crec que aquesta part de la reforma, com una bola de billar, pot tocar una altra cosa, que és que si s'aplica la reforma, si tinguessin èxit en que es creés molta ocupació i aquesta ocupació passés pels contractes de la reforma, segur acabaríem desestabilitzant les comptes de la Seguretat Social. I per tant, és una reforma que apunta una... igual que la reforma apunta a la llei de vaga, està apuntant a una nova revisió de les pensions. Primer fem inviable financerament la Seguretat Social i després justifiquem que com l'hem fet inviable la tenim que reformar. No? La tercera mesura que jo crec que promou la reforma com a creació d'ocupació és dir, bueno, vostè, com a empresari, podrà fer tot el que vulgui, podrà intensificar els ritmes de treball de la gent, podrà canviar... No? Això és una cosa que entenem com a intensificació del treball. Si un empresari té un treballador i li pot canviar les hores, li pot, el que està reduint, no es crea ocupació, l'està reduint, està intensificant, està empitjorant les condicions en què estan treballant i està creant lloc de treball. No? I finalment, fixeu que en el fons la reforma, ja ho ha mencionat l'Agustí, finalment el que s'acaba pretenent amb aquesta part de la reforma i amb la reforma dels convenis col·lectius, que després em referiré, és bàsicament una caiguda dels salaris. No? I això justifica ser, no, si els salaris baixen, l'economia espanyola serà més competitiva. Jo no em fixaré en el tema de competitivitat perquè és un parany, no? Però val la pena analitzar l'economia espanyola. Bueno, l'economia espanyola és competitiva o no competitiva? Bueno, depèn de com ho mirem. Avui per exemple tenim un seminari aquest dematí a la universitat. Si mirem les exportacions, l'economia espanyola ha seguit augmentant les seves exportacions durant tota la crisi. No? Si mirem les importacions, resulta que el problema que tenim a Espanya és que importem molt més dels que exportem, bàsicament perquè tenim una estructura productiva mal feta i tenim segurament un model de consum mal fet. Per posar-vos un exemple, fabriquem molts cotxes i els cotxes que fabriquem aquí els venem tots a fora, perquè són petits. Això qui ho ha decidit? No han decidit els espanyols, ni ho ha decidit el govern, ho ha decidit el senyor Volkswagen i el senyor Ford, que ha decidit que la planta de Martorell fa cotxes petits. I com els espanyols, quan tenim peles, ens comprem cotxes grans, no és el meu cas, però sembla que sí, doncs llavors acabem generant un buit. Això ho pots canviar de moltes formes, pots canviar l'estructura de les plantes productives o ficant uns impostos a determinats cilindrades de cotxe per desanimar que la gent es compri, que és el que fan alguns països. No? I per tant, jo crec que les exportes, que la baixada de salaris precisament no afecta el sector exportador. De fet, tenim un exemple, que és Alemanya, que és l'exemple que em posen. Si mirem els estudis que hi ha a Alemanya sobre salaris, el que trobem és que efectivament a Alemanya els últims anys han baixat els salaris. Però quan analitzem què ha passat per sectors, resulta que el sector exportador alemany no ha baixat els salaris. El sector exportador alemany segueix passant amb un model laboral cooperatiu, amb un model laboral d'una relativa qualificació i amb un model laboral de nínxols de mercat. Produeixen cotxes de luxe, màquines sofisticades, no? L'altra cosa és que aquest model el podem copiar tots, que aquest seria un debat que avui no toca, no? Diguem-ne, però és més complicat del que sembla a vegades. Però en tot cas, a Alemanya la caiguda de salaris on s'ha produït? S'ha produït precisament en tots els sectors que no són que exporten, sobretot el sector serveis. Jo sempre dic que el programa aquell que va fer el Follonero sobre la reforma laboral que va sortir a Alemanya explicava molt bé això, explicava molt bé el que amb literatura teòrica ho sabem. No? I al final això fica que el que acaba sent és un augment de les desigualtats, sobretot una caiguda dels salaris de la gent que està allà segurament amb salaris més baixos. Per tant, el resultat és que si mirem totes aquestes mesures, no n'hi ha cap que ens expliqui. No? L'altre aspecte és que la caiguda dels salaris té efectes als salaris. Els economistes neoclàssics ho veuen el salari com un cost. Els salaris són també un factor de demanda. No? Segons el salari que comprem, podem comprar. Per tant, quan baixen els salaris, el que fem és que comprem menys. I per tant, estem reduint la demanda i per tant estem reduint l'ocupació en altres sectors. Un dels problemes que té el model europeu actual
és que han apostat per una caiguda dels salaris, per el que en diem això de deflació competitiva, i al final això acaba afectant a tots, no? Perquè estan baixant, li està passant a Alemanya, no? Diguem-ne, una de les coses que almenys un té un cert gust, és dir, com els alemans, les elites alemanes, no tots els alemans, per fortuna, però les elites alemanes ens estan imposant un règim d'austeritat, al final els hi està passant com quan van declarar la guerra a la resta del món, que la guerra els hi caurà a sobre. I els hi està passant que com estan aplicant polítiques d'austeritat a tota Europa, la demanda els hi està caient i el resultat és que també l'economia alemana s'està parant. O sigui que al final també els hi tocarà el rebre menys que nosaltres, però els acabarà tocant el rebre. Per tant, jo crec que no hi ha cap pista de que abaratint molt els salaris i desestructurant les condicions laborals de la gent, facilitant l'acomiadament, aquesta economia tiri i aquesta economia i la creació d'ocupació es creï. Excepte, i tenim que anar en compte, de que les estadístiques i les definicions de treballs donen molt joc i possiblement estadísticament podem observar algun truquet que valdrà la pena seguir-ho, no? Però en conjunt ells mateixos en són conscients. Per exemple, el dilluns, em sembla que el dilluns passat era el senyor Erce, que és un d'aquests abanderados teòrics de la reforma, deia, no, és que les reformes estructurals a curt termini no tenen efectes, no? És clar, perquè ja saben que a curt termini, si d'aquí un mig any o d'aquí un any direm, escolta, què ha passat, d'aquí mig any, vaja, no ens podem equivocar molt, però jugaria qualsevol cosa que d'aquí un any seguirem tenint més atur que ara, no? I com no volen que els hi passem factura, ja ens avisen que això tarda molt, no? No tenen cap evidència, diguem-ne. De fet, el que ens estan aplicant aquí és un ajust estructural com el que es va aplicar a Latinoamèrica i tothom parla de dècada o la vintena d'anys perduts pels països latinoamericans gràcies a aquests ajustos, no? El d'avui encara ha sigut més bo. Aquest dematí, no sé si jo m'he llevat, poso la ràdio i sento el científic social ministre d'Economia català, senyor Mas-Collell, dient, bueno, si d'aquí 2 anys la reforma laboral no funciona, en farem una altra, no? Home, si la reforma laboral no ha funcionat, potser el primer que ens tindria que passar és analitzar per què no ha funcionat, no? I potser arribem a la conclusió, que és el que jo crec que arribaríem molts, de que el que hem de fer és una altra cosa, no? I per tant, ja ens estan preparant perquè si la cosa va malament, perquè sabem que anirà malament, d'aquí tenim allò, és com aquell xiste del Groucho Marx, si tinc una veritat i si volen tinc una altra, no? Pues estan en aquest to. No? Segona mesura, segona part de la història, les desigualtats. Aquí s'ha explicat sempre que el mercat espanyol és dual, agafant la diferència entre treballadors temporals i treballadors fixes. És mitja veritat i mitja mentida, com totes les mentides de veritat. No? És veritat que hi ha un fraccionament, però és mentida. Primer, que les desigualtats en el mercat laboral espanyol només s'expliquin per la diferència entre treballadors temporals i treballadors fixes, i és també mentida el que s'ha pretès, que es diu, no, és que a totes les empreses hi ha un nucli de fixes i un nucli de treballadors temporals, i llavors els temporals es mengen els marrons dels ajustos i els fixes estan molt, molt, molt ben proveïts, no? Quan analitzem el món real com ha funcionat, en primer lloc trobem que l'alta temporalitat espanyola s'explica en part per polítiques empresarials i en part per la pròpia estructura laboral. Per exemple, una gran part de l'alta tassa de temporalitat s'explicava per el pes que tenia la construcció, inclús els últims anys s'explica pel pes de la temporalitat al sector públic, no al sector privat. I en canvi hi havia subsectors del sector privat que havien anat reduint la temporalitat. Però és que a més quan analitzem les desigualtats, que són moltes i que són ingents, en aquest país les desigualtats no només han passat per desigualtats en el tipus de contracte, sinó que moltes vegades han passat per enormes desigualtats en les estructures salarials que estan incloses als convenis col·lectius. I les empreses, que en saben molt, han sabut jugar en cartes com? Pues a partir dels mecanismes de subcontractació. Quan analitzem qualsevol empresa gran, actualment, el funcionament real pot ser de la SEAT o d'una empresa constructora, trobem que hi ha una subcontractació en cadena complexa. I aquestes subcontractes, cada una té un conveni col·lectiu diferent i això genera uns nivells de desigualtats brutals. No? Hem fet treballs, inclús alguns els vam fer per comissions seguint el sector de components de cotxe i ens hem trobat per ja empreses de components de cotxe que les diferències de salaris entre una planta i una altra arriben a ser quasi del 80%. No?
Per què? Perquè la planta amb una planta, l'empresa tenia un conveni d'empresa antic que estava bé en una altra localitat. Havia entrat, jo vaig a una d'aquestes empreses que vaig estudiar, doncs era una planta de Martorell que fabricava porta, que muntava portes i tenia un conveni de químiques. No? O sigui que, per què? Perquè l'empresa havia vist l'oportunitat que el conveni de químiques ja anava bé i no tenia res a veure amb la planta d'un altre lloc. No? I per tant, aquest aspecte que els sindicats ho han estat plantejant, jo personalment una mica tinc, però que és molt important, fixeu que quan passem de convenis de sector a convenis d'empresa, aquest mecanisme és absolutament brutal. Ho sabem perquè, a més, com els models de negociació col·lectiva arreu del món són molt variats, i de fet és mentida que el model d'empresa sigui l'europeu, més aviat al centre nord d'Europa predominen encara convenis sectorials, el model que ens volen aplicar aquí és un model anglosaxó, que al final tothom sap que els convenis d'empresa és que hi ha moltes empreses que no hi ha conveni, o que els convenis d'empresa generen desigualtats entre treballadors que inclús tenen la mateixa categoria laboral. Això hi ha estudis, això és una cosa coneguda i això és el que es pretén. No? Hi ha també aquest aspecte de gènere. Una altra desigualtat claríssima al mercat laboral espanyol és el gènere. I el gènere moltes vegades va lligat a que també s'associen sectors feminitzats amb menys qualificació i per tant es justifiquen salaris més baixos. No? Quan anem al nivell d'empresa, quan passem al nivell d'empresa, la desprotecció social és complerta. Us poso un exemple només. Jo ara hem acabat una recerca amb col·legues de l'Autònoma sobre el sector neteges. El sector neteges, el que més promou una certa estabilitat laboral és que hi ha un conveni, un acord estatal intersindical que permet la subrogació. Permet que quan a la Pompeu Fabra canvien l'empresa que neteges, l'empresa que entres té que quedar els que hi era. Bueno, si no hi ha conveni estatal, la subrogació s'ha anat ha desaparegut. En segon lloc, els salaris d'aquests treballadors depenen del conveni provincial. I per tant, aquesta empresa que entra té que pagar el mateix salari que la que hi havia abans. I per tant, aquesta empresa no pot utilitzar la baixa de salaris com un element per guanyar el conveni amb la universitat. Si hi ha convenis d'empresa, jo estic convençut que això passarà, cada empresa començarà a fixar salaris a la baixa i per tant, diguem-ne, el que acabarà passant és que hi haurà una competència a la baixa. Quin és el punt d'equilibri de la baixa? És una cosa que es diu salari mínim, que tots sabem que en el nostre país són 640 euros. Penseu que, a més, en el sector neteja, el que hem vist és que més són dones que treballen la majoria de temps parcial perquè les mateixes universitats els diuen no, és que no volem veure persones netejant a mig matí i que es tenen que llevar moltes vegades a les 4 o 5 del matí per emportar-se en 400 euros al mes. Si van a 640, se n'emportaran 320. Per això jo crec que no només ens hem de plantejar les baixes salarials en termes d'eficiència, en termes de dir, hem de pronunciar el valor afegit. Jo crec que hi ha moltes feines que són essencials a la vida. Avui mateix surt la notícia al diari que han tingut que tancar a Jerez 15 escoles perquè l'Ajuntament no paga la neteja i 15 escoles se'n col·lapsen. No? Penseu el que és parar un dia de neteges en un hospital. És que es té que tancar. I per tant és essencial per al benestar de la vida i és essencial que la gent que fa aquestes feines tingui reconeixement social. Per posar-vos un exemple, Noruega, que és un dels països, fa poc, amb el treball aquest de neteges, descobrim que el salari de neteges, el conveni de neteges de Noruega, són 3.000 euros al mes. Hòstia, és que els noruecs són molt rics, no? Però clar, hi ha una altra cosa. El salari més alt a Noruega són 5.800. La ració és 1,8. Penseu aquí, jo vaig fer el càlcul, el meu salari, amb respecte a la senyora neteges, si té la sort de tenir un contracte a temps complet, és de 4 vegades al mes. No? I jo segurament és més fàcil prescindir de mica de la neteja a classe. No? Si no faig jo la classe, un altre tonto la farà. No? Per tant, jo crec que aquest és un problema d'equitat, que el model que s'imposa d'una persona sense drets és un element crucial que si volem tenir una societat cohesionada, una societat amb qualitat de vida, amb respecte a tothom, és un element essencial. Tercera i última mentida. La tercera mentida és si la vaga no servirà per res. Aquests dies reflexionant, recordes, jo crec que és interessant la lectura d'un, no sé si és economista, sociòleg, que es deia Albert Hirschman, que és un autor que qualsevol científic social
aprèn molt de Jim Hirschman, i té un llibre preciós que es diu Retòriques de la intransigència. Hirschman, que era un home d'esquerres, al cap ben posat, en aquest llibre el que va fer va ser dir: sempre que es proposa algú reformista de canvi, l'esquerra, la dreta, utilitza tres retòriques per paralitzar la gent. Aquestes tres retòriques són les que estem en aquests dies. És inútil, no feu vaga perquè no serveix per res. És arriscat, hi haurà perills, no? Hi haurà perills, feu vaga i fareu més mal, no? És el que ens està dient la patronal. Parar el país ara encara va en contra, no? Fins i tot aquestes retòriques són retòriques que estan, formen part del discurs teòric que s'està utilitzant per paralitzar-se. I jo crec que el que tenim que explicar tothom, a la gent que tenim al voltant, és dir: què passarà si no... O sigui, primer, explicar que aquestes són retòriques que s'utilitzen, sol fer la pregunta al revés: què passarà si no et mous? Si no et mous, d'aquí un temps tindràs el model aquest que ens estan imposant. I per tant, jo crec que tenim que contrarrefer aquesta mentida d'aquestes teories de retòriques de la intransigència, que són bàsicament mecanismes legitimadors de la paràlisi social. I crec que tenim que explicar, i amb això ja acabo, que curiosament, i lligo amb el començament del parlament de l'Agustí quan parlava del neoliberalisme, fixeu que la base ideològica del neoliberalisme, un dels llibres que va fer, és un llibre d'un economista austríac que es deia Hayek, que va titular Camino a la servidumbre. No? I l'argument de Hayek era que el pes de l'Estat portava a la servitud. Jo crec que podem explicar molt bé que precisament són les reformes neoliberals les que porten a la servitud, perquè finalment el que acaben portant és una dependència personal individual de cada treballador amb el seu patró. Que a més és, com els temps no són els temps del paternalisme i tal, sinó que són temps de capitalisme desalmat, és un patró que l'utilitzarà com els Kleenex per usar i tirar, i que el dia que el patró no el vulgui tirar, fotrà fora fàcilment. No? I per tant, jo crec que en aquests moments ens estem jugant clarament una involució cap a la servitud i per tant, i amb acord com hem dit abans, una resposta, una reforma laboral que forma part, diguem-ne, de l'enfonsament de les bases d'una societat democràtica. Moltes gràcies, Albert, moltes gràcies, Agustí, moltes gràcies, Júlia, per estar aquí avui amb nosaltres. Són molt els professors, estudiants i pas que han signat aquest manifest, que s'han sumat a aquesta convocatòria de vaga general, i perquè des de les universitats ens afecta moltíssim també, no? I concretament doncs, ja hem protagonitzat, hem sortit al carrer dues vegades aquest curs, el 17 de novembre i el 29 de febrer, no? Perquè l'agressió també es manifesta a les universitats de forma molt contundent. No? I els joves i estudiants com nosaltres doncs, també, no? Ja comentàveu, mesures concretes de la reforma laboral que ens afecten de forma directa a un dels col·lectius doncs, més vulnerables ara mateix i que està patint la crisi d'una forma molt, molt bèstia, no? Amb un 50% gairebé d'atur juvenil, doncs evidentment que ens sobren els motius perquè el 29 de març estiguem tots al carrer, junt amb els treballadors, junt amb el PAS, defensant el que són els nostres drets, el que han lluitat els nostres pares i els nostres avis, per aconseguir-ho i que ara sembla doncs, que d'aquí a dos anys doncs, ens ho volen treure tot. I per això cal que ens organitzem els centres d'estudi, els centres de treball, que anem mà a mà amb tots els treballadors i totes les treballadores i el 29 de març sigui un èxit, no? I continuï, no? Que no s'acabi el 29 de març, perquè segurament caldrà molta paciència i molt treball perquè tot això doncs, puguem aturar-ho i puguem construir doncs, una alternativa realment justa i socialment acceptable. M'havia preparat unes paraules, de fet les porto escrites, però Albert, amb molta agressivitat, me les ha censurat. I si l'has al costat meu és perillós. Sí, sí, ho he vist, ho he vist. Així que, bueno, no passa res. Però a mi m'ha agradat una cosa moltíssim, que és això, s'ho vol encarregar tot, i és una gran resposta a moltes preguntes, no? Perquè s'ho vol encarregar tot. Perquè no els importa la igualtat, la cohesió social, no els importa el